El nou llibre de Jesús Maria Tibau. La novel·la, per fi? No. Un nou tossut intent de viure del cuento. Jesús Tibau. Humor blanc i intel·ligent. La vida no és una novel·la, sinó un recull de contes. L'últim pagès que va en carro a Cornudella. Una mula pèl roja que es diu Hilda. Una foto antiga amb un personatge que ningú de la família coneix. Una campiona de natació sincronitzada que va per lliure. Piolín i Silvestre, dues disfresses molt sexis. El repte d'això, ja està. El repte d'aprendre 18.000 paraules. Un boxejador de Vallroures que enyora l'aigua del Matarranya. Un poble que camina a coix, un bici que s'encomana. Bé? Un poble que perdrà la fe si no plou en 4 dies. Un carter que entrega els certificats amb un somriure bonic. Una guia turística a Tortosa amb poca memòria, però molta inventiva. Contes per reflexionar i sentir. Compreu el llibre, us agradarà segur.